Molts de vosaltres haureu vist algun cop els cotxes de TAC 12 voltant pels vostres carrers i les vostres places. Aquest estiu, més que mai, tornarà a banyar els 8 municipis del nostre territori amb Laura Vives i Jordi Vinyoles al seu volant. Els protagonistes de l'oci i el lleure del Tarragonès, l'Alt Camp i la Conca de Barberà explicaran les seves activitats, festivals, concerts i la programació de les festes majors, sempre amb l'objectiu de passar un estiu al carrer amb la gent del territori. Avui s'estrena el primer programa on parlarem amb Octavi Lobo, dissenyador de la campanya gràfica del Festival Internacional de Teatre de Tarragona i un dels creadors del vermut electrònic. També aprendrem anglès pels carrers de Tarragona amb els nostres professors de llengua britànica, Gareth i Andrew, que intentaran arribar a la catedral de Tarragona amb les indicacions dels ciutadans de Tarragona. En Jordi Vinyoles també ens portarà un reportatge sobre la celebració de la festa gastronòmica Vinitfest, de la vinícola de Nulles. En definitiva, prepareu-vos per viure un estiu diferent amb Laura Vives i Jordi Vinyoles, tots els vespres de dimarts a divendres, a 2:15 de la nit.